La Coral Universitat de les Illes Balears és una de les activitats de major excel·lència, no només del Vicerrectorat de Projecció Cultural, Universitat Oberta i Seus Universitàries, sinó també de tota la Universitat de les Illes Balears. I cada any, des de ja en fa molts, crec que més de 20, me va dir el seu mestre fundador, en Joan Company, es du a terme el concert de Nadal de tota la família coral, més de 400 cantaires i 11 directors. Enguany és un any diferent i ho és en molts aspectes, a nivell de docència, a nivell de funcionament general de la universitat. Aquestes paraules pandèmia, aquestes paraules Covid-19 ens han alterat i faran també que Nadal sigui diferent. Per tant, enguany el que feim és felicitar els Nadals amb un recull exhaustiu i amb un concert realment magnífic que es va fer fa una sèrie d'anys a l'Auditorium, que era el lloc de reencontre de cada any d'aquest inici de Nadal. I, per tant, volem donar també veu en aquestes grans veus que tenim a dins del conjunt de corals, veu fruit d'una formació en cant coral, fruit també de donar a conèixer compositors propis i d'altres llocs d'arreu del món, fruit, per tant, d'aquesta projecció cultural i social que sempre ha duit a terme la Coral Universitat de les Illes Balears. Per tant, bon Nadal i millor 2021. Certament, aquesta pandèmia ens impedeix que aquest Nadal 2020 sigui anunciat per la Coral Universitat de les Illes Balears. Un concert que any rere any ha anat guanyant força. Veure reunida tota la família coral era un goig. Veure des dels més petits fins als més grans en la passió en què anuncien la vinguda de Nadal. I enguany ho hem de fer de manera diferent, però no volíem mancar de poder-vos, com a representants de la universitat, desitjar-vos un bon Nadal en la mesura del que sigui possible, cuidar molt la salut, la pròpia, però també és el que tinguem a la vora, i com deia també la vicerectora, que l'any 2021 vengui farcit de salut, vengui farcit d'alegries i sigui un any on el record de la pandèmia passi prest. Thank you.